Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a aquesta nova xerrada, aquest nou espai de debat que avui, 19 d'abril, tindrà com a leitmotiv el que no hem anomenat nosaltres en el títol, el laberint català. Estem, si no m'equivoco en les dates, 65 dies després de les eleccions i 15 dies ja després de la fallida investidura en primer intent de Pere Aragonès com a nou president de la Generalitat. És a dir, que el tic-tac continua corrent. Si no estem equivocats, el 26 de maig, aproximadament abans d'acabar el mes de maig, acaba el termini per tenir un nou govern i no haver de convocar unes noves eleccions que anirien aproximadament sobre el mes de juliol. Avui llegíem que Marta Vilalta, des d'Esquerra Republicana, apressava a Junts per Catalunya a intentar tenir un acord programàtic i de govern entre el 23 d'abril, dia de Sant Jordi, i l'1 de maig, el dia del treball. Sembla que la situació no acaba d'arrencar del tot i aquí estem, diem, 65 dies després de les eleccions i 15 dies després del primer intent d'investidura del Pere Aragonès. I és per això que hem anomenat aquesta xerrada el laberint català, perquè sembla que no acabem de trobar una sortida clara, i si més no efectiva, en forma d'acord de govern i de govern efectiu, que pugui tirar endavant tots els reptes que té Catalunya, que manté Catalunya plantejats des de fa molt de temps. A més, amb uns elements que no ens agradaria haver de parlar d'ells. Per exemple, aquesta aparició amb un nombre important de ponts de ninots penjats per part d'un grup independentista del qual no donarà el nom per no fer propaganda, autoanomenat independentista, això sí, de Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra, apressant-los a arribar a un acord i amenaçant-los amb accions més contundents. És ni més ni menys que la continuació del que va passar el 2017, amb ninots penjats a ponts d'algunes poblacions catalanes, en aquell cas del PSC, del PP i de Ciutadans. Una situació, en tot cas, que no és agradable i que no sembla que tingui una sortida, de moment fàcil, pel que fa a l'aritmètica parlamentària, que permeti tenir, per fi, un govern. Per parlar de tot plegat, de quina és la situació en aquests moments, de quines possibles sortides poden haver i com hauria de ser aquesta sortida, tenim amb nosaltres avui a una veu molt autoritzada, una de les veus més autoritzades dins dels politòlegs catalans, Oriol Bartomeus. És politòleg, professor de Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma de Barcelona, investigador a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials i és especialista en comportaments electorals. I abans de continuar, us he de recomanar amb molta efusió un article de l'Oriol Bartomeus de fa uns 15 dies, aproximadament, publicat a Agenda Pública, anomenat Turbopolítica contra la intrascendència. Un article que jo crec que és d'obligada lectura per entendre moltes claus a nivell espanyol i jo crec que també a nivell català del que està passant amb la política de la qual ens estem dotant en els últims anys en aquest país. Abans de donar pas a l'Oriol Bartomeus, recordar-vos que l'aplicació Zoom permet que teniu una icona que és levantar la mano per demanar la paraula, per fer algunes preguntes, o que ens podeu enviar les vostres preguntes a través del xat i se les traslladaríem a l'Oriol. Oriol, bona tarda, benvingut i quan vulguis. Bona tarda. Gràcies per la convidada i gràcies a tots i totes els que heu connectat per escoltar això. No tant per veure-ho, però sí per escoltar-ho. Bé, la veritat és que les xerrades aquestes en virtual es fan una mica farragoses. Per tant, m'han dit que parli això mitja hora, 3/4, intentaré parlar el menys possible per no fer-ho molt pesat i també per donar més temps al debat i a l'intercanvi d'idees, que segurament segur és el més enriquidor que tot el que jo pugui dir. On som
aquesta és la pregunta, no? I el José María ho ha explicat molt bé. Som a les portes d'una nova legislatura al Parlament de Catalunya, la legislatura sorgida de les eleccions del 14 de febrer. La legislatura, de fet, ja ha començat, tècnicament, oficialment. Es va constituir el Parlament, però també és cert que les legislatures no comencen de debò fins que no s'escull el president de la Generalitat, fins que no hi ha la investidura. És quan hi ha la investidura que comença a funcionar aquest mecanisme que tenim en els sistemes parlamentaris com el nostre, aquest sistema de govern, Parlament, govern, oposició, aquesta lògica que és la que dona sentit al nostre sistema polític. Deia el José María, clar, ja han passat 2 mesos d'ençà de les eleccions del 14 de febrer, estem en una mena de paràlisi en la qual sembla molt complicat que es pugui formar un govern. Bé, aquesta és una d'aquelles coses que ens les hem de mirar. És a dir, han passat 65 dies des de les eleccions. Segurament, si fem cas al que es diu, el que diuen com a mínim els protagonistes de les negociacions, és a dir, els portaveus tant d'Esquerra com de Junts, ens n'anirem no aquesta setmana, sinó la setmana que ve o a la següent. Sabem que hi ha unes eleccions a Madrid el 4 de maig i, per tant, tenim un calendari que tampoc és un calendari molt net, sinó que hi ha aquesta cita del 4 de maig a Madrid que ho complica tot una mica. Per tant, ens n'anirem, possiblement, ens n'anirem cap als 75-80 dies. Llavors, la primera pregunta és, bé, això és molt, és poc? Si ens mirem la història de les legislatures, dels inicis de les legislatures del Parlament de Catalunya, podem dir que si tenim en compte les 2 últimes legislatures, la que comença amb les eleccions del 15 i amb les eleccions del 17, estem dins d'un marge normal, entre cometes. És a dir, entre les eleccions del 15 i la investidura de Carles Puigdemont van passar 107 dies i entre les eleccions del 22 de desembre del 2017 i la investidura de Joaquim Torra van passar pràcticament 150 dies. Per tant, nosaltres estaríem en una lògica de 70-80 dies. No surt, diguem, dels paràmetres als que estem habituats en els últims temps a Catalunya. Ara bé, el que sorprèn més de tot plegat és que tenim com tenim unes negociacions entre els partits que ja han estat fent govern els últims anys, no deixa de ser curiós que es trigui tant a poder, diguem, signar un acord de govern, un acord per donar suport a una investidura i formar un govern que tiri endavant aquests propers anys. Ara bé, per què és tan difícil aquest acord entre Esquerra Republicana i Junts? Bàsicament per 2 motius, que són 2 dels elements que ens van deixar les eleccions del 14 de febrer. Els apunto. Primer motiu. Bé, el primer motiu és que el Partit dels Socialistes de Catalunya va guanyar les eleccions i que, per tant, en el cas que es pogués conformar una majoria diferent a la majoria que s'està conformant en aquests moments, Esquerra Republicana tindria el problema de possiblement no poder tenir la presidència de la Generalitat. L'element aquest, l'element que el Partit dels Socialistes va quedar per davant d'Esquerra Republicana, fa que la possibilitat que hi havia certa i que encara existeix, aritmètica, d'una majoria
conformada pels grups d'esquerres o una majoria de partits independentistes, doncs Esquerra Republicana hagi optat per la majoria independentista simplement pel fet que aquesta majoria és la majoria que li garanteix la presidència de la Generalitat, que és el que Esquerra Republicana aspira. Precisament això el que fa és que Esquerra Republicana, en aquestes negociacions per formar govern, quedi en mans de Junts. És a dir, ja que Junts és l'únic que li pot garantir la presidència a Esquerra, Junts, diguem que assoleix un poder de coacció sobre Esquerra molt més fort del que se li podrien suposar. I aquí ve el segon element. El segon element és que Esquerra certament va quedar per davant de Junts, però també és veritat que la distància entre l'un i l'altre és molt curta. Deixeu-me fer un parèntesi perquè hi ha vegades que s'utilitza molt frívolament el concepte d'hegemonia. I d'ençà les eleccions del 14 de febrer es diu no, Esquerra ha assolit l'hegemonia en el bloc independentista de la mateixa manera que Junts abans tenia la majoria en el bloc independentista. No hi ha hegemonia en el bloc independentista. En el bloc independentista el que hi ha és un empat. I és un empat que us diria que és un empat pràcticament que dura ja 5 o 6 anys. És a dir, el problema actual de les negociacions entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya ve del fet que, Esquerra Republicana només té garantida la presidència de la Generalitat amb un pacte amb Junts, i de l'altra banda, les negociacions són complicades perquè Esquerra Republicana no ha aconseguit en aquestes eleccions del 14 de febrer desempallegar-se de Junts. La distància entre Esquerra Republicana en nombre de vots i Junts és tan curta que, en el fons, Esquerra Republicana no té marge de maniobra a l'hora de gestionar la seva preeminència electoral sobre Junts. D'acord? Això on ens situa? Això ens situa en aquest escenari de tensió, en aquest escenari en el qual les dues forces estan pugnant per acabar fent el que tothom sap que acabaran fent, que és fent un pacte de govern per donar via a la investidura de Pere Aragonès com a president de la Generalitat. Aquesta pugna entre les dues forces independentistes és un dels elements que ha marcat de manera més clara i evident els últims 20 anys de vida política catalana. Jo crec que podem entendre la política catalana dels últims 15-20 anys com una pugna constant i fins al moment una pugna que no s'ha resolt entre Esquerra Republicana i el que havia sigut Convergència Democràtica, Junts per Catalunya o Junts. Aquesta pugna és un dels elements que donen origen al que hem anomenat el procés. Què és el procés? El procés, bàsicament, és un període de la nostra vida, de la nostra història política, que dura des de l'any 2012 fins a l'any 2017, finals del 2017, i que marca l'actual situació política a Catalunya. El procés apareix, sorgeix en part de la competència d'Esquerra Republicana sobre l'espai de l'antiga Convergència i Unió, i per tant ve de l'afebliment i d'una certa tensió de substitució de Convergència per part d'Esquerra en els anys 2003, 4, 5, aquell període, i ve, òbviament, d'un bloqueig polític derivat o, diguem, molt clarament manifestat en la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional sobre la reforma estatutària.
Sentència i bloqueig polític que s'emmarca en un marc més general en el qual hi hem de fer constar la crisi econòmica global amb la seva fase posterior, que és una crisi de representació molt considerable que afecta a tots els sistemes polítics democràtics d'Europa i de més enllà d'Europa. I després, en el cas específic espanyol, ve de dos elements, un més conjuntural, un més fort, més profund. El primer seria la reacció conservadora després dels 7 anys de govern socialista del president Rodríguez Zapatero, per una banda. De l'altra banda, l'element profund, que és un element que està allà, és una crisi d'estat. Estem en una crisi d'estat. Estem en una... Bé, sembla que tenim problemes amb la connexió amb Oriol Bartomeus. Jo no sé si li està fallant la cobertura d'internet. En aquests moments, Oriol, no aconseguim veure ni escoltar-te. Jo no sé si podem resoldre aquest problema en breus. De tota manera, dir-vos a tots els que esteu seguint la xerrada, estem intentant retornar la connexió amb Oriol Bartomeus. Se m'ha Sí, has tingut un problema i estava intentant com fos, però la veritat és que no t'arribo ni... No he gosat dir res encara. Com vulguis, pots continuar. Estàvem sentint-te... Ja havies parlat de l'onada conservadora, de la reacció conservadora al govern de Rodríguez Zapatero. És l'últim que hem aconseguit sentir-te. D'acord. Perdoneu, a mi m'apareix un missatge que la connexió és inestable. No sé, espero que no torni a passar res més. Dèiem això i també dèiem que un dels elements que, diguem, que és en l'origen del procés és la crisi de l'Estat. O, diguem, allò que se n'ha dit la crisi del sistema del 78 o el que en diríem una certa crisi de fatiga de materials del sistema polític després de més de 40 anys de vigència del sistema polític. Com ha evolucionat el procés en aquests 6 anys que ha durat? Bàsicament, el procés evoluciona sense pla, sense un pla determinat. No hi ha una estratègia clara i definida sobre quines són les passes i quins són els capítols que ha de tenir el procés, sinó que el procés avança bàsicament en contraposició. En contraposició primera entre Convergència i Unió i Esquerra, en una mena d'allò que s'ha anomenat el chicken game, que és una mena de competència en la qual ambdues forces es van retant d'alguna manera a veure si l'altre s'atreveix a anar més enllà. Recordeu-lo del chicken game, ve de la pel·lícula aquella del James Dean, de les carreres de cotxes que avancen cap a un precipici i la qüestió és que qui frena abans és el gallina, d'acord? Hi ha, per tant, aquesta tensió interna en el propi moviment independentista, que és el que, en definitiva, aquesta competència és la que al final acabarà definint el procés i acabarà definint tant la velocitat com l'objectiu del procés. I, de l'altra banda, hi ha una lògica d'acció-reacció amb el govern del Partit Popular, del propi govern de la Generalitat i de la pròpia majoria independentista. Per tant, aquestes dues tendències, aquestes dues tensions, són les que definiran i van definint el que serien els anys del procés. Val a dir una cosa sobre la tensió entre Convergència i Esquerra. No és una tensió que s'inicia amb el procés. És quelcom que ve d'abans. És quelcom que ja és present en la negociació estatutària de l'any 2005-2006. És una mena de lògica de funcionar entre dos partits que s'estan disputant el mateix espai polític. D'acord?
I en el moment en el que Esquerra passa de ser un partit molt minoritari a ser un partit que planta cara a Convergència, en aquell moment és quan comença a disputar-se aquesta lògica de confrontació entre ambdós. Dic, al meu entendre, el procés culmina a la tardor del 2017. I culmina bàsicament amb un gran esclat de totes les tensions. D'una banda, les famoses i malaurades càrregues policials de l'1 d'octubre, que és la reacció extrema de l'Estat davant de la convocatòria de la consulta independentista de l'1 d'octubre, i de l'altra banda, l'esclat de totes les tensions internes en el si independentista es produeix després, el 27 d'octubre, amb aquella declaració unilateral d'independència involuntària que es produeix al Parlament de Catalunya. A continuació, què hi ha? A continuació, després de les eleccions del 21 de desembre del 2017, entrem en una lògica que jo anomeno, se'l pot anomenar de moltes maneres, jo anomeno que és el postprocés. El postprocés és aquell període de temps que ve després de la culminació del procés i que es caracteritza bàsicament per una mena de normalització interna de la situació a Catalunya. Es produeix, no hi ha una desobediència de les institucions, sinó una certa desobediència simbòlica. El cas de la pancarta i del president Torra al Palau de la Generalitat. I de l'altra banda hi ha un altre element que canvia l'esfera general, que és el govern Sánchez que comença a l'estiu del 2018. Aquests dos elements generen aquesta fase, que és una fase nova, un cop el procés ha quedat, si no superat, diguem, ha culminat ja i ja no hi ha més sortida. Hi ha un cert esgotament del que havia sigut la lògica del procés, un cert esgotament perquè arriba, perquè més enllà de la consulta de l'1 d'octubre, diguem, ja no hi ha res més. Catalunya endins, aquest postprocés, es caracteritza per una pèrdua d'horitzó per part del moviment independentista. El moviment segueix bàsicament aguantat, sostingut per la situació dels presoners i per les decisions judicials de tota mena que s'han anat produint des de l'any 2018 fins ara. Aquests són els elements que mantenen viu, si no el procés, sí una certa lògica processista. També el postprocés es caracteritza per la no gestió del final del procés, diguem. Tots dèiem que quan acabés el procés l'element important a Catalunya seria com gestionàvem el desencís, com gestionàvem el després de. Bé, davant d'això hi ha hagut per part de la majoria independentista una voluntat de no gestionar el desencís. No s'ha volgut assumir que el procés s'havia esgotat. Hi ha un altre element que a mi em sembla que és un element que tot sovint deixem de banda i no el tenim en compte, que és que el procés Catalunya ja no preocupa Madrid. Madrid entès com el poder central. Pel poder central, Catalunya no és un problema, ja no és un problema,
però és que gairebé us diria que gairebé no és ni una murga, no és ni una nosa. Catalunya ha deixat de preocupar el govern central. Durant el procés i sobretot al punt culminant del procés, Catalunya era un problema greu pel govern, no només pel govern, per l'Estat. Catalunya era un problema evident no només pel sol fet del que passava a Catalunya, sinó també per les repercussions que tenia en el conjunt de l'Estat i a nivell internacional per la imatge d'Espanya. Això s'ha acabat. A partir del 2018 i amb l'únic element de les protestes després de la sentència del procés, ja no hi ha a l'Estat, en els òrgans centrals, una preocupació sobre el que passa a Catalunya. Per dir-ho d'alguna manera, Catalunya ha quedat sola. Ja està. No hi ha més. Allò, el món ens mira o l'Estat ens mira. Escolti, no. Ni l'Estat ens mira ni el món ens mira. Estem sols amb les nostres cavil·lacions. D'acord? Què ens espera, doncs, en aquesta lògica? Què ens esperàvem les eleccions del 14 de febrer? Les eleccions del 14 de febrer podien acabar amb aquesta fase del postprocés o mantenir, allargar, estirar aquesta fase del postprocés. L'opció d'Esquerra Republicana per una majoria, novament una majoria independentista al Parlament i per la constitució d'un govern independentista, ens està indicant que continuem en la lògica del postprocés i, per tant, que anem a continuar amb la lògica que veníem veient i que veníem vivint des de l'any 2018 fins ara. Tindrem un govern, quan el tinguem, però serà un govern dividit, un govern, com va dir Torra al gener del 2020, és un govern esgotat. Bé, doncs reeditarem aquell govern esgotat. Entre dos socis que es fan la traveta, ho estem veient ara. El president Aragonès serà president, però haurà perdut una investidura. És a dir, la idea de Junts per Catalunya és de fer govern, però fer-lo collant tant com sigui possible a Esquerra. I, per tant, fer president Aragonès, però des de la major feblesa possible. I, per tant, aquest és el full de ruta que ens espera en les properes setmanes, en els propers dies. Possibilitat. És possible que hi hagi una repetició electoral. Deia el José María, el 26 de maig se'ns acaba el termini. Si el 26 de maig no tenim investit un president, anem directament a una convocatòria automàtica d'eleccions. És possible que tinguem noves eleccions? Jo diria, ningú no les vol, però els accidents passen. I quan es juga al chicken game, ja sabeu que hi ha vegades que si es falla a l'hora d'apretar el fre, el cotxe pot acabar caient pel barranc. D'acord? Per tant, ningú vol unes noves eleccions. Ara, podem dir segur que no n'hi hauran? No. Perquè de vegades, diguem, la tensió entre els dos socis competidors pot acabar-nos fent arribar allà on cap d'ells dos vol arribar, que és el que va passar en part amb la declaració unilateral d'independència el 27 d'octubre del 2017. Ningú no volia arribar allò, però per la pròpia dinàmica de confrontació i competència entre Esquerra i Junts, vam acabar allà sense que ningú no ho volgués. Per tant, estem davant de les portes de tenir un nou govern, que és un vell govern, amb una fórmula, diguem, on tenim dos socis que no es toleren, però que per una banda Esquerra Republicana sap que és la seva única manera
d'obtenir la presidència de la Generalitat i, per l'altra banda, Junts per Catalunya és un partit que només s'entén com a partit de govern. I, per tant, és un partit que estarà al govern i farà govern. Aquest govern farà què? Aquesta és també una de les grans preguntes que ens hem de fer. Què podem esperar d'aquesta nova legislatura? Pel que fa al procés o al postprocés, tenim pendent l'indult als presos, indult segurament que s'hauria produït de no haver-se produït l'avançament electoral a Madrid del 4 de maig, i per tant és un element que segurament veurem, però que és un element que ja està en consideració per part del Consell de Ministres i tirarà endavant. Un altre dels elements serà la taula del diàleg. Què es pot esperar de la taula del diàleg? Doncs no ho sabem. El que sí sabem, o el que sabem encara menys, és quina vol ser l'acció de govern Catalunya endins. Quina serà l'acció de govern d'aquest nou govern. Tenim una crisi social i econòmica que està aquí. Hi ha qui ha dit que Catalunya està en decadència econòmicament parlant, ho ha dit el Josep Oliver. És cert que, diguem, el govern en aquest sentit té coses a fer. D'altra banda, ens trobem també en una situació que Espanya segurament en els propers mesos i en els propers anys s'hauran d'obrir diversos fronts molt importants en els quals, si Catalunya no hi és present, si Catalunya no participa, podem tenir greus problemes. Bàsicament, està per discutir la modificació de la llei de finançament autonòmic i està per discutir diversos elements importants del que fa a l'articulació territorial de l'Estat que, diguem, sense la participació de Catalunya, sense la participació que històricament ha tingut Catalunya com a líder d'un bloc alternatiu al bloc que seria el bloc del sud i a la força cada cop més grossa de Madrid, diguem, si Catalunya no participa, estem, diguem, l'articulació territorial i del poder a Espanya pot canviar. Estem davant, en qualsevol cas, i tot fa sospitar que és així, davant d'una legislatura curta. No crec que ningú, hores d'ara i veient les dificultats per conformar govern, no crec que hi hagi ningú que cregui que aquesta legislatura podrà arribar fins al febrer de l'any 25, que és quan oficialment hauria d'acabar. Tenim per endavant al maig del 23 les eleccions municipals i també és cert que tenim rondant una convocatòria avançada de les eleccions generals. Deixeu-me fer un petit parèntesi. Potser algú podria estar pensant que seria interessant, de cara a aquestes eleccions generals, si s'arribessin a convocar, que seria interessant la configuració d'una majoria de dretes al Congrés dels Diputats i, per tant, d'un govern a l'entorn del Partit Popular. Cosa que, diguem, hores d'ara no està damunt la taula, però que també les eleccions a Madrid del 4 de maig poden, d'alguna manera, incentivar. Per tant, i deixeu-me acabar, que crec que encara estic a temps. Per tant, estem en un laberint, o millor, estem en un atzucac, estem en un moment de paràlisi. Tenim, d'una banda, una societat cansada, ho han demostrat les eleccions del 14 de febrer, on, a part de l'impacte de la situació sanitària, és evident que en aquestes eleccions hi ha hagut la mostra
mostra d'un cansament profund per part de la ciutadania de la situació política, també entre l'electorat independentista. Hi ha hagut clarament, i a les enquestes ja ens ho mostraven, hi ha un cansament d'una part important del que havia estat la base electoral mobilitzada del bloc independentista. Estem davant de l'esgotament d'allò que n'havien dit el procés. El procés s'ha esgotat. No sabem si hi haurà una altra cosa, però el procés com el que havíem començat a veure l'any 2012 ja no hi és. I tenim davant dels nostres nassos, i és una cosa que veurem emergir a mesura que l'emergència sanitària vagi de baixada, que és la crisi social i econòmica que ens deixa la pandèmia. Finalment, hi ha 3 elements que, a parer meu, són els 3 elements que defineixen la situació política actual al país. Primer, hi ha un acomplexament d'Esquerra Republicana front de Junts. Allò que l'Antoni Puigverd en un article a La Vanguardia va dir no és el gen, és el foc, doncs això. Hi ha un acomplexament d'Esquerra Republicana front a Junts. Hi ha una sensació per part d'Esquerra Republicana que sempre estan falts davant de Junts. Junts són els autèntics i ells són els traïdors. Segon element important, hi ha una desconfiança profunda del Partit dels Socialistes envers Esquerra Republicana. I, per tant, això condiciona les possibilitats d'una articulació d'una majoria diferent de la majoria independentista. I, finalment, hi ha un tercer element, que és la negativa per part dels impulsors del procés d'assumir els costos d'admetre l'esgotament del propi procés. Davant d'això hi ha un manteniment del procés en l'aparell simbòlic, hi ha una certa idea de procés, però que és una idea que contrasta profundament amb la realitat, de tal manera que és impossible gestionar el desencís. És impossible gestionar el que en farem d'aquest país un cop hagi passat això, perquè no s'admet, no es vol admetre que això ja ha passat. D'acord? La pregunta que crec que queda en l'aire i que és la pregunta que ens haurem de respondre i que haurem de respondre en aquesta legislatura, o com a mínim que haurem de respondre o hauríem de respondre quan abans millor, per no perdre més temps, és si serem capaços de trobar una sortida acceptable per la gran majoria del país. Jo crec que no hem de ser pessimistes, no és una qüestió de ser pessimistes, però sí que és absolutament necessari ser realistes. Crec que hem patit d'una manca total de realisme en els últims anys des del punt de vista polític. Hem seguit un miratge irresponsable, com diria Jordi Amat, que ha acabat afeblint les nostres possibilitats com a país, és a dir, com a col·lectiu. A hores d'ara som més febles i estem més dividits que fa 10 anys. En aquest sentit, estaria bé de preguntar-se què se n'ha fet de tots aquells elements que durant 50 anys havien donat sentit a aquest país com a col·lectiu, com a comunitat. Què se n'ha fet de la llengua, de l'autogovern, de la democràcia i de la unitat civil? Cal assumir, doncs, crec, que estem dividits i que estem afeblits.
I cal assumir-ho no tant per fuetejar-nos, sinó per ser conscients d'on som, ser conscients de quina és la situació del país, que és la premissa inexcusable per començar a caminar. Començar a caminar, que vol dir sortir d'aquesta paràlisi, sortir d'això que en diem, no sé si bé o malament, però crec que és una figura que és molt fàcil de veure, que és aquest laberint en el que estem, aquest atzucac en el que tenim col·locat el país i del que es fa, jo crec que ja, sense dilació, absolutament necessari de sortir. Gràcies. Gràcies, Oriol. Gràcies per la teva intervenció, que jo crec que ha deixat no preguntes, sinó jo crec que has donat a entendre moltes certeses sobre el panorama que ens pot esperar en els pròxims anys. Tenim dues preguntes de moment ja preparades, però jo només estic com tinc la bala de plata per fer la primera pregunta abans de donar pas a la resta de participants en aquest debat. Has pronosticat una legislatura que hi haurà govern, això sembla... Ho has dit pràcticament al començament i després has insistit. Jo m'he quedat una mica... Perquè a hores d'ara els moviments tàctics que s'estan produint conviden a pensar... Hi ha dies que, quan t'aixeques amb el diari, convida a pensar que al juliol estarem de nou en eleccions. Dius que hi haurà... Però que la legislatura serà curta. Vindria a donar la raó a aquell article que he esmentat al començament, que cada vegada són més curtes les legislatures, no només a Catalunya, sinó a Espanya, per la pròpia urgència que semblen tenir els polítics en consumir etapes. Però jo només estic de preguntar-te per allò de la teoria de la gallina, de qui serà el gallina, què es pot passar de frenada i qui frenarà abans? Quina és la teva opinió? Qui es pot passar de frenada i caure i qui pitjarà el fre abans per intentar no caure? Jo crec que és molt difícil de contestar. Et diria que és la pregunta del millón, però jo crec que l'important que tenim davant, l'important i el desesperant, també, deixeu-m'ho dir, és que el mecanisme aquest del gallina continua sent la manera com es relacionen, com a mínim, les dues forces polítiques que estan cridades per la seva pròpia voluntat a formar govern. És a dir, jo no sé fins a quin punt el més important és saber qui serà el gallina o si algú s'estimbarà penya-segat avall. El que a mi em sembla més trist de tot plegat és que continuem així. És a dir, portem anys, ja us dic, portem gairebé 2 dècades en aquesta situació i tot sembla indicar que no ens en sortirem. El que tu planteges, José María, és com dir, que també és el que he plantejat jo, no? Tindrem govern, però tindrem un govern format per 2 partits que no hauran baixat del cotxe i hauran decidit posar fi a la cursa. No, al contrari, que continuaran apretant l'accelerador i mirant-se de cua d'ull a veure qui dels dos és el gallina que frena. Aquest em sembla que és l'element que més desesperant de tot plegat. I, a més, dit això, també deixeu-me dir que és comprensible, perquè aquests 2 partits estan actualment, malgrat que ara sigui l'un el que vagi davant, estan exactament en la mateixa situació que estaven o que porten estant pràcticament des de l'any 12.
I, per tant, fa 10 anys que ho tenim, això. I tot fa indicar, tot fa creure que seguirem així. Bé, Oriol, tenim de moment pregunta de Joan Sòria, Josep Maria Mallafré i Joan Torres. Anirem donant pas en aquest ordre. De Joan Sòria tenim dues preguntes. La primera, i la llegeixo textualment, des del 2010 Catalunya està governada des del Tribunal Constitucional. En què mesura la presidència del Parlament tornaria a tenir competències sense la supervisió de l'Estat? I una segona pregunta, i és com es gestiona una Catalunya sense estatut d'autonomia? Aquestes són les preguntes d'en Joan Sòria. Bé, Catalunya té estatut. És a dir, la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional, que és una sentència inèdita, perquè mai abans un estatut havia estat considerat inconstitucional i, per tant, és una sentència que té unes repercussions polítiques evidents, evidentíssimes. Tant és així que hi va haver una lluita brutal dins del Tribunal Constitucional per assegurar la majoria perquè se sabia que la sentència portaria tot un devessall de conseqüències polítiques molt, molt, molt importants. Ara bé, malgrat la sentència, que és una sentència, diguem, que anul·la uns quants articles, en reinterpreta uns quants altres i fa allò que fa, i a més ho fa, que és un dels elements potser que més mal fan de la sentència, ho fa amb una retòrica molt poc constitucional, diguem-ho, o amb una visió constitucionalista, diguem, molt tancada i conservadora. Més enllà d'això, Catalunya gaudeix d'un estatut i d'un estatut reformat que majoritàriament va ser considerat constitucional. I, per tant, Catalunya gaudeix d'un estatut que pot desplegar-lo i que hauria de desplegar-lo i que no l'ha desplegat, en part perquè va preferir, per una sèrie d'elements que he intentat explicar-vos, que va preferir tirar per una altra banda. Però Catalunya gaudeix d'un estatut. Tenim un estatut, com tots, millorable, un estatut que en qualsevol cas, pel seu desplegament, és necessari la negociació amb el govern central i, per tant, s'ha de fer. Pel que fa a l'altra banda, la presidència del Parlament i el sotmetiment al Tribunal Constitucional. És que, a veure, aquí hi ha un element que cal tenir en compte. Jo, quan parlo d'hem viscut en un miratge irresponsable, és en part aquesta idea. Totes les institucions estan sotmeses al Tribunal Constitucional. Totes les institucions estan sotmeses al marc de la llei. És el que passa en un estat democràtic, en un estat de dret. Tots tenim una opinió sobre la democràcia a Espanya i sobre la qualitat democràtica d'Espanya, del sistema polític espanyol. Però, diguem, en un estat democràtic, en un estat de dret, totes les institucions, totes, estan sotmeses al marc legal i, per tant, al marc constitucional. I el Parlament de Catalunya també. I, per tant, el Parlament de Catalunya i la seva presidència s'ha de cenyir. No, la corona també, Matilde. Totes les institucions estan sotmeses al marc constitucional. Em sap molt greu. L'altra cosa que podem dir, que també és veritat, l'altra cosa que podem dir, i jo crec que és el punt fonamental, és que en algun moment algú s'ha de plantejar reformar aquesta Constitució. Això és una altra cosa. És a dir,
Potser no, segur, quan parlem de fatiga de materials al sistema polític, estem parlant d'un sistema nascut fa 40 i pico d'anys, en unes condicions que eren les condicions de finals dels anys 70, que eren unes condicions que no són les condicions actuals. I, per tant, estem vivint sota uns paràmetres que ja no són els actuals. I, a més, sota uns paràmetres que 40 anys després s'han demostrat que s'han afeblit, que s'han envellit, que hi ha coses que ja no toquen, que hi ha coses que no donen més de si, diguem. I aquest és un element, el de la reforma del sistema, és possiblement l'element més important que a hores d'ara té Espanya, però també us he de dir, jo crec que a hores d'ara no hi ha els equilibris polítics i l'opinió social necessària per encarar aquesta reforma. També. Realment és el nostre gran problema. També el nostre, Oriol, tenim una pregunta que em sembla interessant de Josep Maria Mallafré, perquè hem parlat i estem parlant tots plegats de Junts i Esquerra, Esquerra i Junts, però ell diu, com jugarà la CUP en els propers mesos i anys? Perquè, clar, no ens oblidem de la CUP, que és la tercera pota d'aquesta taula de la majoria absoluta independentista. Sí, a veure, la CUP és un radical lliure. En aquest sentit, ningú no pot estar molt segur de com jugarà la CUP. Sabem que és una organització que té una naturalesa molt especial, tot i que cada cop s'assembla més a un partit més normal. La CUP també s'ha transformat. La CUP, la seva lògica assembleària, diguem que ha perdut bastant llustre. La CUP s'està convertint en una força política normal. I en aquesta lògica normal, la CUP és una força que des de fa ja temps que ha mostrat clarament una inclinació molt evident, molt acusada a donar suport a la formació de majories independentistes. I, per tant, tot sembla apuntar a que la CUP, un cop ha pactat una sèrie d'elements amb Esquerra Republicana, doncs es mantindrà fidel, diguem, a l'acord amb l'Esquerra Republicana. Segurament Junts voldrà tocar alguna cosa i aquí hi haurà una part de tensió, de canvi de cromos, però no veig a la CUP molt... Diguem, no veig a la CUP exercint un paper com el que va exercir a la investidura de Puigdemont del 2015. És a dir, no veig a la CUP fent caure el govern de la Generalitat. Entre altres coses perquè l'alternativa no seria del gust de la CUP. En aquest sentit, també la CUP està una mica lligada de peus i mans. Anem a una altra pregunta, en aquest cas de Joan Torres. Fa una premissa inicial, diu que el Joan diu, Oriol, la desconfiança es cura, diu, quan no es té la majoria a Madrid. Aquesta és la seva opinió. I sobre el Parlament diu, creus que el rigor no pot superar el nefast relat de les emocions i els interessos polítics i econòmics? A veure, sobre la confiança. Si la desconfiança es cura quan no es té la majoria a Madrid, doncs haurem d'esperar que el Partit Socialista perdi la majoria a Madrid. Però no crec que la pèrdua de la majoria a Madrid per part del Partit Socialista ens porti res gaire positiu a Catalunya en el seu conjunt, perquè això vol dir que estaríem en un govern del Partit Popular segurament amb Vox i, per tant, diguem, la sortida, diguem, a la situació catalana seria molt més complicada, molt més difícil i pràcticament impossible.
Pel que fa al que diu el Joan del rigor per superar el relat de les emocions, el rigor està bé. El rigor està bé per fer anar les coses. El rigor està bé, diguem, per fer funcionar les institucions. Crec que tots ens hauríem de ser més rigorosos a l'hora de fer funcionar les institucions. A Madrid, aquí, a nivell del poder judicial, a tot arreu. Ara bé, pel que fa a les emocions, clar, però és que no només amb rigor podem superar la situació en la que ens trobem o en la que ens ha deixat tots aquests anys a Catalunya. Diguem, tenim un problema, que és aquest problema que he intentat explicar-vos de l'assumir i gestionar el desencís, que en part és una qüestió, sí, diguem, emocional. I no hi ha cap problema a dir-ho. Hi ha un desencís d'una part molt important de catalans i catalanes. Hi ha, per una part, un desencís, perquè hi ha una part del país que va creure en una cosa que ha vist que no és possible, però que els seus líders es neguen a posar-ho en evidència i dir, escoltin, senyors, és impossible. Mirin què farem, ho vam intentar i no se'n pot sortir. Però per l'altra banda hi ha una altra part del país que s'ha sentit atacada, que s'ha sentit menystinguda o que s'ha sentit violentada. Això són emocions, sí, són emocions. Les emocions s'han de gestionar. I no només amb rigor, amb realisme, però també tenint en compte aquesta idea de la gestió de les emocions que s'ha de fer d'una manera, jo crec, d'una manera oberta, d'una manera sincera, i que d'alguna manera, potser més que el rigor, o també amb el rigor, hem de ser capaços de posar per davant l'interès col·lectiu. I l'interès col·lectiu vol dir no l'interès d'una part o una altra part del país, sinó ens hem de fer la pregunta de si realment som capaços de pensar en alguna cosa pel conjunt del país. És a dir, som capaços de ser un sol poble un altre cop? O ja no? Estem obligats, estem predestinats a barallar-nos eternament? Només podem trobar solucions de part? No podem trobar solucions que ens incomodin acceptablement a tots i que, per tant, puguem considerar que són solucions per tots, que tots ens sentim incòmodament bé amb la cosa. Jo crec que aquest és un element que és, a parer meu, que és l'element fonamental. I escolteu, o sortim tots, o seguim barallats. Escolta, podem seguir barallats per secula seculorum. Ara bé, les societats barallades, les societats dividides, no avancen. És veritat. Oriol, crec que el Joan Torres, volies fer alguna... Has aixecat la mà, no sé si ha estat un error o volies dir alguna cosa directament a l'Oriol? No, sembla que simplement s'ha aixecat la mà. No, ara ens sents, ara ens sents? Sí, et sentim. Joan, endavant. Oriol, em referia que has dit una desconfiança del PSC respecte a Esquerra Republicana i tal, no? O els dos, diguéssim, no? Sí. Però les necessitats dels dos no comportaria, passat el 4 de maig, una possible extensió del PSC que faria president a l'Aragonès?
Jo et diria que no precisament per la desconfiança. És a dir, diguem, des d'un punt de vista tàctic, posem per cas, seria fins i tot probable que en lògica Congrés dels Diputats al govern i al PSOE li interessés que el PSC donés suport a la investidura Aragonès com a contrapartida del suport d'Esquerra Republicana al govern central. Amb una lògica de les dues àrees, de l'àrea autonòmica, l'àrea catalana, l'àrea general, jo et diria, clar, si jo et dono suport aquí, tu em dones suport allà. Problema, i això és el que em referia quan deia la desconfiança. Jo crec que el PSC no es fia d'Esquerra Republicana i crec que el govern central, el PSOE, tampoc es fia d'Esquerra Republicana. I sense aquesta confiança és impossible arribar a acords d'aquest tipus. Bàsicament, entre altres coses, perquè fer president l'Aragonès per part del PSC, que ha guanyat les eleccions a Catalunya, significaria dir als votants que han votat al PSC, vostès m'han votat a mi, però jo he donat els seus vots per fer president Esquerra Republicana, per fer president l'Aragonès, per fer un govern d'Esquerra Republicana, que no estic segur que d'aquí 2 mesos, d'aquí 3 mesos, em munti un sacramental independent. I com que no estic segur d'això, i com que tampoc estic segur que si pacto amb ells que donaran suport al govern central, d'aquí 2 o 3 mesos deixin de donar suport al govern central i, per tant, el PSC quedi davant dels seus votants com un partit inútil o com un pagafantes o com el que vulgueu, insisteixo, després d'haver guanyat les eleccions, jo crec que això, aquest element, és l'element que impedeix aquesta possible solució que seria l'abstenció del grup parlamentari del PSC. Anem per més preguntes. Tenim de moment 3 més, una de Miguel Montaño y 2 de Robert Escribano. Anem amb la qüestió que planteja el Miguel Montaño. Digo, en el análisis de los antecedentes del proceso, hemos escuchado por tu parte elementos como la crisis económica, la sentencia del Tribunal Constitucional, la reacción conservadora del gobierno tras el gobierno Zapatero, pero en mi opinión falta un elemento muy importante, como es el caso Pujol y la corrupción enquistada en Convergencia y sus partidos herederos. ¿Podemos afirmar que, de alguna forma, el inicio del proceso fue una cortina de humo para tapar los casos de corrupción en el nacionalismo catalán? Miguel, sí en part. És a dir, el procés no va ser una cortina de fum. De la mateixa manera que el procés no és un suflé, com durant molt de temps es va dir a Madrid, i més que es va dir, s'esperava a Madrid, que fos un suflé que es desfés així d'un dia per l'altre. Per tant, el procés té unes arrels profundes, sostingudes, que són aquestes que us he comentat. Però és veritat, i ho tenia apuntat i no ho he dit, és veritat que el procés és l'excusa perfecta que troba Convergència per salvar-se no només del cas Pujol, recordo, sinó de tots els casos de corrupció que li comencen a sortir com a bolets a Convergència, el cas 3%, tots aquests, la ITV, de l'Oriol Pujol, tota aquesta sensació d'un partit que fa front a la competència d'un rival en creixement com és Esquerra Republicana i, a més fa front a una situació del propi partit, a una opinió pública que cada cop, diguem,
està més convençuda que Convergència té un greu problema infraestructural en essència de corrupció. Sí, és a dir, Convergència utilitza el procés per salvar-se. També cal recordar que amb tot això hi ha el 15M i tota la història de l'envolta al Parlament. És a dir, hem de tenir en compte que l'any 11 per Convergència és un drama. Perquè, fixeu-vos, ells estan en minoria al Parlament de Catalunya i el PP aconsegueix la majoria absoluta a Madrid. És a dir, Convergència deixa de comptar a Madrid, ja no té paper a Madrid perquè hi ha un govern amb majoria absoluta, i en canvi a Catalunya està lligat de peus i mans al PP. Està lligat de peus i mans al PP, això ja li va passar factura a Pujol l'any 2003. Recordeu, després del pacte del Majestic i el repacte del Majestic. Per tant, és cert que a ulls dels dirigents de Convergència el moment de l'11-12 és un moment molt complicat per la situació política, per la pròpia degradació de la marca lligat a la corrupció i, diguem, el procés és la sortida que troba Convergència, que és una cosa que ja existia, però el que fa Convergència és posar-se al capdavant de la manifestació i d'aquesta manera netejar els seus pecats. I s'ha de dir que se n'ha sortit. Abans de donar pas a les dues últimes preguntes, que seran de Roberto Escribano, el Miguel Montaño ens fa arribar una altra, que és pràcticament una afirmació. Diria, Oriol, sería ilógico que el PSC le dé la confianza a Aragonès para hacer un gobierno independentista en la Generalitat. Clar, sí. O sigui, alguna vegada jo he pensat que sí, que potser sí que estaria bé que el PSC fes un gest, però també entenc fins a un cert punt la posició del PSC i d'altres partits, però sobretot aquí, bàsicament, els dos partits que tenen la capacitat de moure l'escenari són Esquerra i el PSC, i els comuns, tot i que els comuns no tenen la força per poder decidir les majories. Però sí que és veritat una cosa, clar, que el PSC s'abstingués i facilités la investidura d'Aragonès és un gest que comporta un sacrifici tan gran al PSC que hauria d'anar acompanyat d'un sacrifici igualment gran per l'altra part. Llavors, clar, no tindria cap sentit que el PSC facilités la investidura d'Aragonès i, per tant, facilités un govern d'Esquerra Republicana sense tenir, de l'altra banda, una acció que comportés un sacrifici d'igual nivell. I com que això no es té, com que la seguretat aquesta no es té, clar, no tindria cap sentit que el PSC sacrifiqués, diguem, la seva posició a canvi simplement de què? De que Junts no estigui al govern, però qui li assegura llavors que aquest govern d'Esquerra en solitari sigui un govern no independentista? Sí. Amb això, sí, tens tota la raó, Miguel. Dues últimes preguntes, les dues són de Roberto Escribano. La primera, com es pot explicar que amb 74 diputats encara no tinguem govern? Punts suspensius, i diu, i no passi res. Ho he intentat explicar, perquè encara estem dins del marge, d'una banda, estem dins del marge temporal normal. Segon element, com ha dit el José María al començament en l'article aquell que vaig publicar a Agenda Pública, cada cop la política és més presa d'aquesta mena d'actuacions salvatges. És a dir,
Els partits arriben fins al final, fins a l'extrem, se la juguen fins al fondo. Juguen. El problema que tenim és que tenim uns dirigents polítics que es dediquen a jugar. Diguem, juguen a cartes? No, juguen a la ruleta russa. El fotut és que la pistola ens apunta tots al cap, però enteneu-me. Per tant, com és possible que tinguin 74 diputats, per tant que tinguin clarament la majoria i encara no tinguin govern? Bàsicament, perquè no se suporten. Perquè saben perfectament que han de fer govern i saben que acabaran fent govern. Però Junts necessita humiliar Esquerra. Necessita tenir allò Esquerra enfonsada fins al fons i que de genolls els hi demani de fer govern. I llavors fan govern. I per tant, aquest moment encara no ha arribat. Necessiten també acollonir-los amb la por aquesta de ojo, ojo, que anirem a eleccions. És un joc que malauradament ens té a tots atrapats. I ara sí, l'última, a més és una pregunta que volem que sigui l'última perquè és el que hem sempre defensat des de la nostra entitat. Diu Robert Escribano, és impossible tendir ponts? Quan haurem d'esperar? Potser és la pregunta del milió, Oriol. Aquesta sí que és una pregunta del milió. Sí. Mireu, jo amb això hi ha un... Jo crec que aquí la clau, com us deia, és poder passar de l'interès particular a l'interès col·lectiu. I això és molt difícil. Jo tinc la sensació que, malgrat que haguem evitat el xoc de comunitats a Catalunya, jo crec que no som conscients, o no sé si som conscients, però no som conscients del mal que aquests últims 10 anys ha fet al país. El país, enteneu-me, a la societat catalana. Jo, de vegades, quan penso que en una situació molt més complicada, molt més difícil, venint d'on veníem, fa 50 anys vam ser capaços de definir i treballar uns poquíssims elements, però uns quants elements per crear aquesta idea de que tots som allò, un sol poble, de que aquí tothom és català, aquí no sobra ningú, que es va fer, ja ho dic, en una situació molt més complicada que la d'avui. Avui tenim un autogovern que pot servir per això. Avui tenim una televisió pública que pot jugar aquest paper i que no el juga. Com és possible? Jo crec que la història d'aquests últims anys ens ha fet pensar una cosa. Lo fàcil que és, lo difícil que és construir un país i lo fàcil que és destruir-lo. Destruir-lo no del tot, però afeblir-lo, dividir-lo, enfrontar-nos. Jo crec que això hauria de ser, ostres, hauria de ser una lliçó que tots haguéssim après. Problema. Jo crec que el problema és que hi ha una part del país, o una part de la direcció política del país que no li importa. Simplement. Que no, davant de la possibilitat de rebaixar les seves expectatives per reunir el país, prefereix mantenir les seves expectatives que treballar per reunir el país. I el problema és que això està corcant el país. Per tant, quan haurem d'esperar? És que no hauríem d'esperar, és que ja ho hauríem de tenir. El problema és que hi ha una minoria que condiciona
condiciona absolutament tota aquesta situació. I el problema, i amb això acabo, és que cada dia que passa, cada setmana que passa, cada any que passa, que no treballem per la reunificació del país, és una setmana, un dia, un mes, un any en el que el país es va trencant i es va dividint cada cop més. I això és un drama. Oriol, tot i que s'ha acabat amb un to certament pessimista sobre el que podem... Jo em quedo amb una cosa que has dit, i és que desitgem que l'interès particular es posi al servei de l'interès col·lectiu i que qui ha de primar l'interès col·lectiu ho faci per sobre dels particularismes. Jo crec que tornarem a parlar, Oriol, evidentment, en els pròxims mesos. Esperem que no haguem de parlar a començaments del mes de juny per veure com es presenten unes noves eleccions. Esperem que no, que aquest escenari sigui completament impossible. Moltes gràcies pel teu anàlisi, Oriol, per la teva sinceritat i en alguns moments per la teva provocació a introduir alguns elements de debat. Gràcies a tots i a totes els que heu estat amb nosaltres avui i us emplacem el pròxim 29 de novembre, de nou a un nou debat de l'espai de debat, en aquesta vegada amb un terreny que malauradament a Catalunya i a Espanya està passant una situació molt i molt complicada, que és el de la cultura. Tindrem amb nosaltres a Jordi Pardo, que és el director general de la Fundació Pau Casals i president del Cercle de Cultura de Barcelona, com sempre, a les 7 de la tarda del 29 de novembre, per parlar-nos de quina és la situació de la cultura en aquests moments al nostre país. Oriol Bartomeu, moltíssimes gràcies per tot. A reveure. Gràcies a tots vosaltres. Un plaer.